La presidenta del PP a Catalunya, Alicia Sánchez Camacho, i l'eurodiputat popular Santiago Fisas han assistit a l'acte central de campanya que el Partit Popular ha organitzat aquest diumenge a la plaça Prat de la Riba. Al so d'un grup de gaiters, que eren en aquell moment a l'escenari, Camacho i Fisas han rebut un autèntic bany de masses i han expressat el seu optimisme davant d'unes eleccions en les que diuen l'únic vot útil per assegurar la unitat d'Espanya i la sortida de la crisi és el del PP. La nostra política de pesca, de la nostra política agrària, es defensen amb els partits grans i es defensen votant el Partit Popular Català, perquè és el partit que podrà prendre decisions, és el partit que decidirà, mentre que Convergència i Esquerra Republicana no tenen capacitat per fer res al Parlament Europeu. Nosaltres som l'únic partit que pot garantir que sempre seguirem sent espanyols i, per tant, europeus. Ningú de les persones que han vingut aquí i que tenen família fora hauran de demanar un passaport per anar i tornar a Extremadura, per anar a Aragó, per anar a València o per anar en cap lloc d'Espanya. La portaveu municipal del Partit Popular, Susana Calvo, també ha destacat la feina del partit, tot i que accepta que s'han hagut de prendre decisions difícils que no han agradat a la ciutadania. Reformes que a nosaltres mateixos no ens han agradat, però considerem que es tenien que fer per arribar a estar en una situació que puguem respirar tots i sobretot per no demanar aquell rescat. La jornada s'ha desenvolupat sense incidents i amb un clar aire festiu. Venta i degustació de productes gallecs, botifarrada popular i actuacions musicals en directe.